Benvinguts a un nou videotutorial de LibreOffice Base. Fins ara havíem vist com dissenyar una base de dades des del principi, creació de taules, l'assignació de tipus de dades amb les relacions entre totes les taules, una sèrie de consultes de selecció amb i sense paràmetres. També hem après com generar formularis que seran els objectes que utilitzarem per introduir dades a les taules i, finalment, per mostrar els resultats, els llistats que es generen de tota la selecció de dades de les taules, utilitzarem els informes, que no és més que la vista prèvia al monitor, a la pantalla de l'ordinador o en paper dels llistats que nosaltres volem seleccionar mitjançant una sèrie de criteris. El que voldríem aconseguir, per exemple, seria una cosa semblant a aquesta que veiem aquí. On estem mostrant un llistat de clients agrupat per ciutat. Nosaltres disposem d'una taula on tenim totes les dades dels clients, el nom, cognoms, adreça, etc. I a més tenim la ciutat de cada client. Però què passa que si hi ha més de un client que és de la mateixa ciutat? Doncs no cal repetir la mateixa ciutat en una columna perquè sempre sortiria el mateix valor, en aquest cas Barcelona o Bilbao o qualsevol d'aquestes que n'hi ha al llistat. Per tant, creem una capçalera i agrupem a tots els clients que siguin de la mateixa ciutat en el mateix llistat. Hem fet una capçalera per l'agrupació i una capçalera pel detall, que seria aquest d'aquí. I com veiem, cada ciutat té els seus clients. Com ho fem, això? Anem a l'apartat d'informes i crear informe mitjançant l'assistent o l'auxiliar. Ens surt una vista prèvia de com va quedant i una sèrie de passos que hem d'anar seguint. Si tenim la taula de clients, podríem utilitzar directament la taula, però nosaltres el que hem fet és utilitzar directament una consulta, perquè en aquesta consulta tenim dos paràmetres on indiquem l'edat inicial i l'edat final. Això ens podria servir també per saber un llistat de tots els clients que han fet compres entre dues dates o que han fet compres entre quins imports. Doncs els paràmetres serien l'import inicial o l'import final o la data inicial o la data final. Nosaltres ja tenim una consulta creada dels clients on es veuen tots els camps necessaris i a més fem un filtre per paràmetres. Seleccionem totes les dades, seria el primer pas. Següent pas, les etiquetes dels camps. Com ja dèiem, una cosa és els camps que tenim disponibles i una altra és l'etiqueta que indica què és el que hi ha en aquest camp. Perquè una cosa és l'etiqueta i l'altra és el quadre de text on s'introdueixen dades. De moment podríem deixar tot això aquí, així, tal com està, número de mòbil, si volem modificar, doncs posaríem mòbil. Data alta, doncs data espai alta. Doncs aquí nosaltres hauríem d'anar posant les etiquetes de cada camp. Doncs cognoms, etc. El següent pas seria indicar, molt important, els nivells d'agrupació. Com hem dit, el nostre informe té un únic nivell d'agrupació, no exigirem que tinguem més nivells per no complicar l'informe, i nosaltres el que voldríem seria agrupar tots els clients que siguin de la mateixa ciutat en el mateix llistat. Quan aparegui una nova ciutat, agruparíem, tornaríem a treure tots els clients, i així successivament. El següent pas seria indicar quina ordenació faríem per l'agrupació, que ja podem indicar ascendent o descendent, alfabèticament, i després, segons quin camp. Si jo, tots els que siguin de Barcelona, els vull ordenar alfabèticament pel cognom del client, seleccionaria aquí cognom i diria que sigui ascendent. I així, fins a quatre camps. El següent què seria? Abans de res, com veiem, a mesura que anem passant els passos, aquí es va construint el nostre informe. I explicarem què és cadascuna de les parts. Què ens indica ara? Quin aspecte hauria de tenir l'informe? Bé, doncs podríem posar, igual que vam seleccionar els formularis, el tabular, si ho volem en columnes, veiem la distribució, si ho volem
en dues columnes, etc. I si volem en blocs, que aquesta seria tabular, o en blocs són semblants, la que s'acostuma a utilitzar per fer llistats. Per tant, ara posem el nom a l'informe, informe clients, informe clients, i li diem que volem un informe dinàmic i com desea proseguir tras l'informe, doncs crear l'informe ara. Ara em demana els paràmetres de la consulta, edat mínima 1 any, edat màxima 99 anys. I ens assegurem que surten tots. Tal com està, ara sí que he agrupat per la ciutat de Barcelona, ciutat de Bilbao o ciutat la que sigui, i dins de cada ciutat ha posat tots els clients que tenim. El que passa és que aquí veiem que està repetint nom client, nom client, nom client, cognoms, etc. I això només ho voldríem una vegada i després tots els clients. Per solucionar això, primer de tot, tanquem. I ara sí que podem mostrar el disseny de la mateixa manera que ho fèiem amb els formularis. Edita. I a partir d'aquí ens surten. La capçalera del nostre informe. Només es repeteix una vegada. El peu de pàgina del nostre informe. Igual que la capçalera, es repeteix una vegada, però per cada pàgina. Capçalera de la pàgina, peu de pàgina, igual que amb Writer. La capçalera de l'agrupació es repeteix una vegada cada vegada que canvia, en aquest cas, la ciutat. I el detall, dins de la capçalera de l'agrupació, doncs tot el que pertanyi a la mateixa agrupació. Al proper vídeo explicarem com modificar el disseny de tot això perquè quedi com havíem vist el nostre informe guardat, que té un estil com aquest que mostro ara. Veiem que hem posat un títol, hem posat una capçalera en format, hem posat una capçalera del detall també en format i això ho hem alineat perquè càpiga tot el contingut. Fins aquí com construir un informe amb l'assistent. Si teniu qualsevol dubte, poseu el vostre comentari o envieu un correu electrònic. Ens veiem al proper vídeo.